Quan la boira s'aixeca, el Ricard pot veure bé el color del bosc. És un dels voluntaris del projecte Fenotàndem, que estudia l'efecte del canvi climàtic en la vegetació. La feina dels voluntaris és complementar la informació captada per un satèl·lit de l'Agència Europea de l'Espai. Trien alguna de les 30.000 localitzacions que ha fotografiat a Catalunya. Es baixen una aplicació al mòbil i fan les seves fotos. La informació captada pels ciutadans complementa la del satèl·lit i és de gran ajuda per als científics. Les fagedes magnífiques que veiem pel Montseny, per exemple, actualment les fagedes del Montseny avui estan verdes i demà passat estan ja tota la fulla a terra. Jo tinc la impressió que això no passava abans, o sigui, em fa la sensació que algú deu estar canviant en la manera dels arbres d'enfocar tots aquests canvis. El Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals constata que la brostada dels arbres de fulla caduca s'ha avançat i que les fulles cauen més tard. Això, que té una relació directa amb l'augment de temperatura planetària, té conseqüències. Com més temps dura el període vegetatiu de les plantes, més aigua utilitzen en el seu procés d'evapotranspiració. Això té avantatges perquè també contribueix a una major fixació de carboni i, per tant, és un mecanisme de mitigació del canvi climàtic. Però, per una altra banda, per fer aquesta evapotranspiració el que fan servir és aigua i, per tant, l'aigua, que a més es veurà reduïda pel fet que plou menys i fa més calor, també es veurà reduïda perquè les plantes transpiren durant més temps. Els investigadors necessiten sèries de dades fenològiques llargues i a Catalunya són escasses. Per això esperen que projectes com aquest puguin perllongar-se en el temps.